Activitat 2. Has fet una pluja de desitjos, has de deixar anar tot allò que et vindria de gust de ser, d'experimentar, de trobar-te, de tenir a la vida. Fantàstic, com més coses hagis anotat, molt millor. Recorda que es va fer un estudi als Estats Units, ja fa unes dècades, on es demanava a les persones si eren felices i només un 10% de tots els encastats van transmetre que sí que eren persones felices. I d'aquest 10%, sí, de persones que experimentaven la felicitat, el 90% van dir tenir els desitjos anotats per escrits o dits de paraula amb una persona de confiança. I imagina la importància de tenir clar els objectius. Molt bé, tens la llista d'objectius. Ara què fem? Ara tornes a agafar la llista, millor que els hagis escrit un sota l'altre, no en forma de redacció, sinó un sota l'altre, i al costat hi poses temps. Què vol dir que hi poses temps? Decideixes o intueixes que si tot anés bé, si tot anés molt bé, quan es podria donar aquest objectiu, quan es podria manifestar. És a dir, si sent realista, optimista, quan creus que això podria arribar a la teva vida? Per exemple, les estovalles del menjador valen 20 euros, els tinc, les botigues estan obertes, puc anar a buscar aquesta tarda. Molt bé, al costat hi poses avui. A la casa, a la platja. A la casa, a la platja, amb la situació que tinc ara, això, si anés tot molt bé, potser d'aquí 10 anys. Fantàstic. 2030, al costat, 2030. Córrer una marató. Home, si m'hi poso i començo a entrenar i em poso en forma, podria fer-la aquest any. Sí, doncs, no sé, novembre de 2019. I així amb tots, hi poses temps. Perquè si jo tinc un desig, vull ser presentador de televisió, és simplement un desig. Quan jo hi poso temps, vull ser un presentador de televisió, vull ser presentador de televisió l'any 2020 d'un programa d'esports a la televisió catalana. En el moment que hi poso data passa a ser un objectiu. Per això la importància de posar-hi temps. Sí? Sigues optimista. Tenir tants objectius com has escrit és molt bo perquè també ens obre la ment a pensar en coses positives i quan hi posem temps comencem a crear la possibilitat de que tot això sigui real a dins nostre. I qualsevol cosa que es manifesta fora, que es manifesta a la nostra vida, primer ha hagut de passar forçosament per la nostra ment, sigui conscient o inconscient. Per tant, implica't bé, fes a consciència aquesta tasca.